Tones i més de tones de roba d'abric, productes d'higiene personal i material específic per a nadons s'acumulen dins d'aquesta nau d'Incan. És la resposta de la Societat Balear a la crida d'ajuda per als refugiats sirians. Amb les donacions realitzades fins ara es poden omplir fins a 6 contenidors per ser enviats a Grècia. Bon vespre. Els responsables d'aquesta operació humanitària diuen estar desbordats i ara les prioritats se centren a rebre l'ajuda de voluntaris per organitzar el material obtingut i per recaptar els 20.000 euros necessaris per fer-lo arribar als campaments de refugiats. Avui cap vespre, els líders europeus i Turquia han assolit un acord per expulsar els migrants i refugiats arribats a les costes gregues a canvi d'accelerar l'adhesió d'aquest país a la comunitat europea. Així tot, es descarten les expulsions massives i les peticions d'asil seran estudiades una per una. I al judici del cas Nus, avui hem escoltat alguns dels falsos empleats d'Iñaki Urdangarín i el seu soci. 8 dels testimonis interrogats avui dins del judici del cas Nus han admès que, tot i figurar entre el personal contractat, mai varen fer feina a les empreses vinculades a l'institut. Entre els declarants hi ha hagut la neboda de Diego Torres, que ha admès que la fase d'instrucció va mentir davant del jutge Castro perquè li ho va demanar la família. Els tres aeroports balears preveuen superar un trànsit de més de 5.700 vols entre avui i dilluns de Pasqua, amb una capacitat de fins a 856.000 passatgers. El dia de més activitat serà diumenge de la setmana que ve, dia 27, amb la Setmana Santa es dona el sus a l'inici de la temporada turística. Mau i Es Castell demanen al govern que revisi el projecte de la depuradora d'aquest municipi per aprofitar les aigües tractades per al rec agrícola i de zones verdes i per a la neteja dels carrers. Aquest pla existeix des del 2011 i té un cost d'uns 8 milions d'euros. Detengut a Brussel·les, el terrorista més cercat d'Europa. La policia belga ha arrestat avui cap vespre Salah Abdeslam, acusat d'haver participat en els atemptats islamistes realitzats a París el passat mes de novembre. La detenció s'ha produït al barri de Molenbeek. En l'operació, Abdeslam ha resultat ferit a una cama. Durant aquest informatiu connectarem en directe amb Brussel·les per tenir la darrera hora d'aquesta operació i, d'altra banda, aquest divendres comencen a tenir protagonisme les processons. Són els confrares que participen en la processó dels estendards de Palma, la primera de les processons prèvies a la Setmana Santa Mallorquina. Representants de les diferents confraries surten de l'església dels Caputxins per traslladar els seus estendards fins a l'església de Sant Francesc, on l'escriptora Rosa Planes llegirà el pregó de la Setmana Santa d'enguany. I al temps d'esport, bon vespre, Fernando Vázquez amaga les seves cartes per al partit de diumenge contra el Mirandés a l'estadi de Somos. El tècnic gallec no ha volgut dir si mantindrà el sistema tàctic que va fer servir dimecres contra l'Osca i que tan bon resultat li va donar, ni si continuarà Ortuño a l'atac després del seu bon rendiment. El que sí que té clar Vázquez és que un triomf davant els castellans donaria la confiança per poder jugar més tranquils. Enfrontament espanyol a la Lliga de Campions. Atlètic de Madrid i Barça es toparan als quarts de final. El Real Madrid ha tingut més fortuna i s'enfrontarà al Wolfsburg alemany. PSG, Manchester City i Bayern de Múnich Benfica són els altres dos aparellaments. I Enric Mas ha perdut el lideratge de la volta a l'Alentejo, Portugal. Ara és segon, a només un segon del líder.